Bones, benvinguts un diumenge més amb aquestes lectures de confinament. Avui, un diumenge especialment calorós, us porto una lectura diferent. Avui anem als Estats Units amb aquesta novel·la de Ken Kesey titulada Alguien voló sobre el nido del cuco, en anglès alguna cosa així com Someone flew over the Cuckoo's Nest, editat per Argos Vergara l'any 77. És una edició de vell, que no sé d'on he tret. Suposo que la devia comprar en alguna llibreria de vell, no ho tinc clar, I és una novel·lassa, jo diria, no ho sé, però perquè tampoc m'ho he llegit tot, tinc moltes coses per descobrir encara, però jo diria que deu ser una de les grans novel·les del segle XX. És una novel·la molt ben escrita, la traducció està molt bé, potser alguna transformació, però una cosa menor, i és un excel·lent llibre que explica diverses coses. Jo sé que me centro més aviat no tant en qüestions de literatura com en qüestions d'història i d'història de la cultura en un sentit ampli en aquests vídeos que us penjo els diumenges, però bàsicament jo diria que és una novel·la sobre l'individu, sobre la bogeria, sobre com els personatges s'enfronten al que ells anomenen el sistema, que nosaltres podem entendre molt bé el que és, no? Tot i que per ells és una cosa més complexa. És una novel·la centrada bàsicament en dos personatges. Un és el McMurphy, el personatge protagonitzat pel Jack Nicholson a la pel·lícula, que aquí ens han ficat a la portada, no? Per vendre més llibres, suposo, que és com una mena de... Té un passat que jo he deduït, perquè no s'explica clarament a la novel·la, no és cap spoiler això, però bàsicament jo diria que és com una mena de soldat que pateix alguna mena d'estrès posttraumàtic i per evitar-se problemes a la presó acaba per ingressar voluntàriament en un hospital psiquiàtric, i després hi ha un indi que ja fa anys que està a l'hospital que fa una mica el paper de narrador de la història, i és un personatge que també té un passat turbulent. El seu pare és com enganyat per a vendre les terres de la seva tribu. Hi ha una història molt americana darrere de la conquista de l'oest, de l'expansió, diguéssim, per part dels colons, i com, diguéssim, destrueixen tota la civilització nadiua nord-americana, i en certa manera és una metàfora tot el conjunt de la novel·la sobre com aquests individus que parteixen de passats molt diferents. Un és pel color del pèl, és un pèl roig, i pel nom se dedueix que és com un irlandès, no? I l'altre és com un indi nadiu, per tant l'immigrant que ve a conquerir els Estats Units i l'indi, i els dos acaben patint el mateix destí, no? Que és ingressats en un hospital psiquiàtric, presos per bojos per part del sistema, i un sistema contra el qual ells lluiten a la seva manera, no? Un sistema que fa servir teràpies extremes contra la personalitat d'aquests individus, contra la seva manera d'entendre el món, i que, diguéssim, no es provoca situacions absolutament divertides al llarg de la novel·la. La novel·la és molt divertida, de principi a fi, no? Amb una gran capacitat de descripció que té l'autor, d'explicar-nos això, la psicologia dels personatges, els seus temors, la capacitat que té el McMurphy de girar, diguéssim, la truita contínuament als personatges amb els quals, diguéssim, que s'enfronta, no? I després hi ha una tercera pota en aquest trípode de personatges, que és la infermera, no? Que
que és una mena la encarnació d'aquest sistema que oprimeix els personatges, que no els hi deixa fer el que ells voldrien fer, que sempre intenta civilinament primer i després de forma més brutal en endavant sotmetre'ls, fer-los canviar d'opinió, fer-los integrar-se en un sistema que està pensat per a gent que no s'ha integrat en el sistema, diguéssim, més gran. No? El sistema pot ser moltes coses, pot ser el sistema capitalista, pot ser la democràcia liberal americana, és discutible això, no? Però la idea diria que subjacent de la novel·la és així. Aquesta edició és de l'any 77, però el llibre està originalment publicat l'any 62, i per tant estem als anys 60, en una època de crisi del pensament progressista, sobretot la segona meitat de la dècada, amb la primavera de Praga, el fracàs del maig del 68 francès, i altres. I una mica jo diria que la novel·la s'insereix en aquesta idea del fracàs de les propostes més col·lectives, i del fracàs de l'individu i de la seva capacitat de reinventar el sistema, de sentir-se realitzat fins i tot en la democràcia capitalista nord-americana. Hi ha una mica les dues coses. I penseu que, evidentment, la dècada següent serà la dècada thatcheriana i reaganiana, i els anys 80, evidentment, també, no? I per tant, diguéssim, això seria l'últim coletazo d'aquesta crítica a un sistema que es transformarà en els anys a venir i que serà tan cruel i tan brutal com ja presagia la novel·la. L'Antonieta Gerner per Twitter deia que era una crítica al psicoanàlisi i jo hi estic totalment d'acord, és una crítica amb aquesta, diguéssim, falsa ciència, al conjunt de la psiquiatria, amb aquesta idea de que una sèrie molt simplísticament, una sèrie de qüestions del teu passat determinen de forma inamovible el teu futur, el teu pensament, la teva manera de comportar-te, i que això, diguéssim, requeriria, com proposa contínuament la infermera, una sèrie d'etapes, l'última de les quals seria més brutal que l'anterior per a modificar per la força el teu comportament. I la novel·la és molt crítica amb aquesta proposta, diguéssim, intel·lectual. És una novel·la, insisteixo, molt ben escrita, a mi m'ha agradat molt i, com veureu, en algunes altres novel·les són novel·les que després han estat portades al cinema, n'he llegit alguna més, que també comentarem en les setmanes a venir, perquè m'interessa molt aquesta, diguéssim, dialèctica entre cinema i novel·la. Però, en fi, us recomano que la llegiu, segur que hi ha alguna edició en català, en castellà, evidentment, hi ha aquesta, però segur que n'hi ha de posteriors, i després en anglès, si podeu anar a l'original, aneu-hi. I sobretot, diguéssim que després heu de mirar la pel·li, que és una de les pel·lícules que s'han de veure. En fi, per la meva part res més, ens veiem la setmana que ve, diumenge que ve, si no fa tanta calor, amb una altra novel·la. Fins aviat.